Els pals representen una muntanya. El lleó hi balla a sobre per arribar a l'enciam que hi ha al cim. El vostre oponent ja no és un altre lleó. Vigileu cada pas. Cada un ha de mostrar ferocitat. Joan, ets molt prim. I és un avantatge com a cap de lleó. Mau? Mira'm, fixa-t'hi bé. El vostre aspecte, bàsicament. Entesos. Gràcies, mestre. Tu, Go, tens molta força. Els braços. Encara no has acabat? Què esperes? Jo gairebé estic a... I les mandonguilles? El dinar estava inclòs. Però si és l'escarranser. Vinga. Potser sembleu uns perdedors, però en realitat no ho sou. Va, animeu-vos. No es pot fingir ser un veritable lleó ferotge. El vostre oponent ja no és un altre lleó, sinó el camí que teniu sota els peus. Va dir que cal lluitar fins al final. Escolteu el vostre cor. Sou un gatet o un lleó? Un lleó! Quan hagis de creuar el mar, cavalca les onades! Vull ser ferotge